Bé, estem allà al tercer programa. I clar, us direu, aquests sempre són al mateix lloc, van vestits igual, no es canvien. No, és que hem aprofitat, perquè clar, pujar aquí dalt la muntanya carregats amb tot el material, havíem d'aprofitar el temps i per tant els primers programes estan gravats tots aquí a Mollà. De què parlem avui, Quim? Perdó, també podria ser que tinguéssim la mateixa muda unes quantes vegades, igual també, eh? També, sí, perquè a vegades la rento i em torno a posar la mateixa camisa neta. Ningú acusa el Superman o el Batman de que sempre va el mateix vestit. Sí, no, i veus, en Buenafuente sempre porta la mateixa americana, la mateixa camisa, la mateixa corbata. Suposo que la deu tenir neta. Clar, suposo que se la canvia. Hi havia una sèrie, també, no sé si l'havies vist mai, que es deia Monk, d'un detectiu que tenia totes les patologies del món. No em sona. Que el tio tenia un armari ple només amb la mateixa camisa, la mateixa americana, amb els mateixos pantalons, sempre anava igual. Sí, sí. Net com una patena, però clar, de cara a l'opinió pública... Queda lleig. Aquest sempre va vestit igual. Bruteges. Que no té roba. I si un dia, per casualitat, a més, fa aquella calor enganxifosa, que a més ja és de tendència de que cutàniament ets refractari. Sí, que això passa, gent, eh? Que és una mica refractari. O que et comenci a sortir la taqueta aquí sota. I dius, t'acabes de dutxar fots 5 minuts, sí, sí, eh? Però sí, ja sí. Marca. Sí, sí, ja quedes marcat de per vida. I això havia viscut al metro a Barcelona, quan em llevava al matí, que agafava el metro i ja fotia la primera suada del dia. Llavors tot el dia vas macerant a la facultat, anaves macerant aquell històric, arribaves al vespre que volies enganxar segells passant-te'ls pel cos, eh? I ja estava. Acollonant, eh? Doncs res, i escolta una cosa, tu creus molt en coses d'aquestes una mica que surten dels cànons de la, filosofia, de la medicina convencional o no? Ets afí? Vols dir això d'anar amb gent, amb curanderos, amb... Sí, inclús amb homeopatia, per exemple, homeopatia. O fregues, m'he de fer unes fregues. Unes fregues. Però no fregues ja on et fa mal, sinó sí. Aquesta gent que obren corrent d'aires, que obren els xacres. No és que hi cregui gaire, tot i que hi he anat algunes vegades, eh? Però no, jo diria que si no hi vas convençut... És que tinc un amic que un dia em va dir, hòstia, diu, conec una senyora, diu que t'agradaria, tu que ets molt escèptic amb aquestes coses i això, i vaig anar, i saps quin problema té aquest tipus de gremi? Que jo pensava que em trobaria una terapeuta amb uns mètodes una mica de druida, que bueno, fins aquí ja estava... Però toca en molts camps. O sigui, saps allò del bombero-torero? Que dius bombero-torero? Vull dir, aquest té que veure una cosa amb l'altra? És com si diguessis, jo soc torner fresador numismàtic, vull dir, no té res a veure. Perquè, doncs normalment aquesta gent, i amb aquesta senyora ho vaig experimentar, aquesta senyora doncs era terapeuta, o sigui, t'endevinava patologies no sé com, era ufòloga, et contactava també amb extraterrestres i era mèdium també. O sigui, t'acompanyava ànimes en pena a passar el més enllà, el tros que hi ha entre el més d'aquí i del més cap allà. I el més cap allà. El més cap allà. Tres en una. I clar, i vaig arribar allà, em va dir que jo era una persona que molt xerraire, després de xerrar un quart d'hora sense parar. Saps què vull dir? Que sí, jo fàcilment ho va endevinar. Que no calia que fos Freud. No calia, correcte. Per endevinar això. Una persona molt inquieta, perquè vaig parlar amb un cor vaig parlar de tot el que atany a la meva biosfera mental, que també li vaig donar bastantes pistes. I llavors, parlant, jo molt respectuós, perquè, hòstia, a vegades em costa aguantar el riure. Normalment, saps allò que... Això que diré és una cosa molt lletja i potser molt impopular, eh? Però normalment la gent que veu extraterrestres o que veu aparicions fantasmagòriques, o que experimenta coses molt sobrenaturals, això que diries lleig, eh? Però no solen ser mai premi Nobel de física, eh? Que no? Jo que no conec cap. Eh que no? Potser... De premis Nobel tampoc en conec gaires, però vull dir... Eh que potser... Sí, no solen ser sí, catedràtics de física de Harvard. No. Són més aviat potser gent més que potser... Això que diré també és molt lleig, eh? Potser són més televidents de programes de Telecinco de tarda, que no pas aquesta història, no? Però aquests noms s'han anat posant últimament, perquè abans anaves al curandero, exacte, i abans jugaves a futbol i et foties mal allà on fos, exacte. I anaves amb la de Tavèrnoles, que t'ho remenava tot, anaves amb el de Tona, que no sé què, anava el de Sant Julià, n'hi havia uns quants. I ni al·lèrgies ni hòsties. Jo m'anava de monitors amb nanos que no hi havia pas celíacs, i es fotíem macarrons, teníem mal de panxa, i en teníem tots de mal de panxa, perquè ens fotíem l'aigua aquella, aquí fotíem una mica de litines, però vés a saber, el dia que se'ns acabava no li fotíem i tira cap allà i no sé què hi ha. Anaves amb un peu inflat, deien, uita, aquest ha anat amb el curandero, coix, que no podia posar el peu a terra i ha sortit caminant pel seu propi peu. Caminant, exacte, sí, sí. Devia ser autònom, també, eh? També hi fa, això també hi fa, eh? Sí, sí. Doncs aquesta senyora, saps quina va ser la perla que em va frapar més? Que em va... Diu, és que has de pensar, diu, que hi ha vida a Venus, eh? A Venus, que és un planeta que em sembla que és gasós, que la temperatura de confort és de 500 graus centígrads, em sembla, hi ha vida. I em diu, hi ha marcians a Venus. Aquí sí que ara vaig poder més i vaig dir, escolti, m'està dient que hi ha pixapins a Venus? Perquè hi hagi venusians és una cosa, però que hi hagi marcians, això sí que m'ha deixat ja descol·locadíssim, eh?
I com que sóc una persona educada, li vaig pagar l'hora. Ah, volia dir, li vaig dir... Què li dec? Sí, sí, vaig dir, què li dec, perquè no em puc anar amb la cara ben alta, saps? I vaig fotre el camp i vaig riure al carrer, no? Però vull dir que és curiós, això, eh? Vull dir, aquestes alçades, encara que, sí, sí, que passin aquestes coses, eh? Bueno, pues res. Molt bé, doncs va, no s'ho mirarà ningú. Ja. Ja tornarem un altre dia. Vinga. Va, adéu. Adiós. Adéu. Adéu.